El país fosc. Un tsar va arribar a la fi del món amb el seu exèrcit. Era un país fosc, molt fosc, com la gola d'un llop. Abans d'entrar-hi, van abandonar un poltre a l'entrada perquè així, a l'hora de tornar, les eugues s'espavilarien a desfer el camí. Quan ja eren ben endins del país fosc, van notar unes pedretes als peus. Aleshores, van sentir una veu que els deia: qui agafi aquestes pedretes se'n penedirà, i qui no n'agafi també se'n penedirà. Alguns van dir-se: si me n'he de penedir, per què carai n'hauria d'agafar? D'altres van pensar: agafem-ne una, que no sigui dit. En sortir fora del país fosc, van descobrir que aquelles pedres eren precioses. Efectivament, els qui no n'havien agafat cap se'n van penedir, i aquells que se n'havien endut alguna també es van penedir de no haver-ne agafat més.